acaba sortint una exposició. Xavier Escrivà presenta l'exposició El suport de la pintura, que anirà ampliant progressivament durant els mesos que duri l'exposició. L'artista, instal·lat al museu des del setembre, ha convertit les sales del museu en el seu taller, en un espai de treball que ens mostra perspectives diferents de la seva feina i l'enfronta al judici de l'espectador, no solament mostrant-nos el resultat, sinó també el procés de creació, intentant que aquesta singularitat formi part de la seva trajectòria. Jo, sincerament, he ocupat l'espai. És com si ara no tinc taller i el meu taller és en aquests 150 metres. Doncs vinga, doncs treballo com si treballaria a casa. Diguem que si posem una balança al fet de fer una exposició més clàssica, de penjar les obres, jo des d'un punt de vista egoista també tinc ganes de compartir coses. I compartir coses amb el públic també em sembla molt interessant. A l'exposició, que s'enmarca dins del projecte de l'art vigent, Xavier Escrivà treballa sobretot amb la pintura. I són els materials sobre els que treballa i la seva manipulació el que acaba donant forma al resultat, que es converteix en objecte i fi en si mateix. Sí, clar, veuen una exposició viva, clar, els objectes es desplacen, hi ha l'activitat d'un propi d'un taller. Trobo que el que els cohibeix molt és això, veure la peça penjada, il·luminada, i aquí veure-la per terra, mig fer, mira, està... Jo trobo que en general la gent s'hi troba a gust. L'Art Vigent és un programa pensat per afavorir l'exposició d'art contemporani a Cardedeu, per utilitzar-lo com a recurs pedagògic amb l'intenció d'afavorir l'aprenentatge dels llenguatges creatius actuals i la comunicació plàstica entre públic i artista. Haig de felicitar l'equip del museu, és que fan un treball pedagògic amb les escoles, però espectacular, i que donarà un fruit segur molt bo. I això no ho havia vist a cap lloc, t'ho dic sincerament. L'exposició tindrà les portes obertes fins a final de febrer. Passa la història. Aquest és el pinzell del Bocapala. Sí, sempre prenem coses noves.